Benvingudes i benvinguts a aquest nou videotutorial del Centre Específic d'Ensenyament a Distància de la Comunitat Valenciana, amb el qual volem donar-los la informació necessària per a que puguen accedir a l'aplicació Itaca Família, que els serà de molta utilitat al llarg del curs. Cal dir que aquesta aplicació és on apareixeran publicats els resultats oficials de les seues notes i altra informació referida a vostès al llarg de tot el curs. Per accedir a aquesta aplicació, la primera cosa que cal fer és anar a la fulla web en la qual es troba. Si veuen vostès, així tenim una finestra de navegador en la qual hem inscrit el nom Itaca Family. També valdria Itaca Família, el cas el que ens apareix en aquest lloc la URL de la fulla en la que tenim l'aplicació. Si nosaltres pressionem aquest enllaç, automàticament anirem a la portada del web Itaca Web Família, com poden veure. En aquest full, la primera cosa que podem fer és canviar la llengua. Tenim el castellà i podem passar al valencià. També tenim el lloc per a enregistrar-nos. En aquest punt, per a poder accedir a l'aplicació, hauríem d'introduir el nostre usuari i la nostra contrasenya. Però probablement vostès estiguen preguntant-se ara: sí, anem a començar el curs, però jo no tinc usuari ni contrasenya. D'on els he d'obtindre? La resposta és molt senzilla. A l'inici del curs, o passats uns dies, la Conselleria d'Educació els enviarà un correu electrònic a la seva adreça de correu particular amb les indicacions de l'usuari i la contrasenya amb els quals podran accedir. Si ens fiquem en la situació que ja han rebut vostès l'usuari i la contrasenya, sols han d'inscriure'ls aquí en aquesta fulla. A títol d'exemple, introduïm aquest usuari amb la seva contrasenya. I simplement clicant amb l'icone d'accedir, i ja dins l'aplicació Itaca Família tenen el seu usuari, també se'ls dona la benvinguda amb la identificació del DNI, la llengua per a poder canviar-la, el curs, el tutor i el centre, i els mòduls o assignatures en els quals vostè està matriculat o matriculada. També té les diferents avaluacions i les notes que en aquest cas el professor li ha ficat a l'alumne Vic. Per altra banda, al lateral tenen diferents opcions que poden ser de la seva utilitat en qualsevol moment, inclús la possibilitat de canviar la contrasenya. I finalment, per eixir de l'aplicació, simplement hem de clicar a eixir. Desitge que els hagi sigut d'utilitat aquest tutorial i que puguen traure profit d'ell al llarg de tot el curs. Moltes gràcies per la seva atenció.